El 22 de novembre és una data subratllada al calendari musical. És el dia de Santa Cecília, patrona de la música. Aquest any, el concert a Valldoreix és encara més especial. Els professors de l'Escola del Poble ofereixen un concert que, més enllà de commemorar la data, celebra també els 15 anys de vida de l'Escola de Música. Per això, i de manera especial, intervenen al concert no només els mestres, sinó també alumnes, actuals i antics, de l'escola fundada l'any 1998. Un concert no només amb música, sinó també amb sorpreses, emotives, com aquest vídeo que recull alguns moments viscuts al llarg dels últims 15 anys. Han assistit a l'acte alguns vocals de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix i el seu president, Josep Puig, que ha definit l'escola com a símbol d'un poble preocupat i compromès amb la cultura. I un reconeixement doncs, a la seva tasca, a la seva trajectòria, que en aquests 15 anys s'està consolidant, però no tan sols doncs, a nivell professional, que sabem que ho fa molt bé, sinó que també doncs, com a element cohesionador del teixit cultural de Valldoreix, no? Forma part d'una de les entitats, jo diria que de més pes, que ja teniu la majoria d'edat, quasi bé doncs, d'aquest Valldoreix cultura, no? Que també passa a ser el símbol una mica del nostre poble, no? Un poble implicat doncs, amb els moviments culturals i l'escola de música és un element més. I ha volgut destacar que el centre sap superar amb maduresa un moment de grans dificultats econòmiques. L'escola ha demostrat en tot moment doncs, ser una de les entitats més diguem, punteres i alhora s'ha sabut posicionar en aquests moments també de crisi, s'ha sabut posar en el lloc que li pertoca i ha demostrat doncs, no tan sols doncs, la seva eficàcia i professionalitat, sinó una maduresa doncs, excepcional. En una nau de cultura absolutament a vessar, hi ha hagut agraïments. Agraïts a l'escola, la qual cosa els vull agrair sincerament tot l'esforç que han fet. Per tant, el primer aplaudiment de la nit és per ells. Aplaudiments per als professors de l'escola. I sobretot, música, per aquesta doble celebració.